Tots volem la màxima protecció per nosaltres i per als nostres. Per això, RAC Global t'ofereix cobertura per tota la família davant de qualsevol imprevist. A la carretera, per donar-te assistència en qualsevol vehicle, ja sigui cotxe, moto o bicicleta. Solucionem a l'instant el 90% de les incidències a la carretera. Disposes d'un cotxe gratuït per substituir el teu en cas d'avaria. Venim al teu domicili per canviar rodes, arreglar la bateria o instal·lar accessoris perquè no t'hagis de moure. A casa, per solucionar qualsevol urgència o imprevist, a qualsevol hora. Reparem en menys de 24 hores qualsevol urgència. Enviem un manyà urgent a casa teva si no tens claus o no pots entrar. Disposes d'un expert en bricolatge per qualsevol mena de reparacions al teu domicili. De viatge, per ajudar-te arreu del món. T'enviem un metge a qualsevol país del món i cobrim totes les teves despeses mèdiques. T'enviem medicaments i objectes personals de forma urgent. I si perds l'equipatge, nosaltres te'n reembossem el valor. A més, la teva família i tu podeu estar tranquils davant de qualsevol imprevist. Si teniu alguna consulta mèdica, disposeu d'un metge de guàrdia i pediatre 24 hores. Us ajudem a instal·lar o arreglar qualsevol dispositiu electrònic a casa vostra, a qualsevol hora. Teniu assistència en bicicleta, sigui on sigui. Perquè siguis on siguis, només podem fer una cosa per tu. Tot. RAC. I som per ajudar.